La davallada de clientela és la màxima preocupació dels restauradors i comerciants reusencs que asseguren que les noves mesures contra la Covid-19 els han afectat i molt. Amb tot, volen reivindicar que són comerços segurs. Els testos massius a les escoles, la reducció de la ràtio d'alumnes a les aules i l'ús obligatori de la mascareta són les noves mesures imposades per l'inici del curs. Els sindicats es mostren convençuts amb les restriccions, però demanen concreció. La Guàrdia Urbana de Reus aixeca més de 200 actes a la ciutat per l'ús inadequat de la mascareta o per la inexistència d'ella durant l'estiu. Avui parlem amb Dolors Vázquez, regidora de Seguretat, Convivència i Civisme, d'aquesta qüestió. Les entitats que utilitzen equipaments esportius municipals durant l'any hauran d'ajornar l'inici de la pretemporada o bé buscar nous emplaçaments per poder entrenar. Tot i així, comprenen que el tancament de les instal·lacions és un bé comú. Benvinguts al Notícies. Aquest matí l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, s'ha reunit amb els sectors de la restauració i el comerç local per donar explicacions al voltant de les mesures que s'han pres des de l'Ajuntament per combatre els nous rebrots de Covid-19 a la ciutat. Representants del comerç primer i dels restaurants després han passat pel consistori per escoltar les explicacions del Batlle i és que les noves restriccions afecten i de quina manera en dos sectors. De fet, comerciants i restauradors es queixen de la imatge que està donant a la ciutat aquests dies l'estat d'alerta que s'ha creat. Aquestes són les noves mesures adoptades per l'Ajuntament. Tancament dels equipaments esportius municipals, limitació al 33% d'aforaments en els busos municipals o bé en els serveis funeraris, ajornament de la programació turística, cultural i lúdica impulsada pel consistori i garantia de vetllar perquè es mantingui la distància mínima de 2 metres a les terrasses. Aquestes són les noves mesures imposades pel comitè d'emergència a proposta del govern de Reus amb la finalitat de reduir el risc del rebrot a la ciutat i l'increment de contagis d'aquests últims dies. Unes restriccions que s'allargaran com a mínim fins al 7 de setembre. Estem en una situació d'alerta preocupant, però no estem en una situació d'alarma. Per tant, hem de saber fer les coses ben fetes i ens n'anirem sortint. Però, sobretot, un missatge de tranquil·litat i de confiança a la ciutadania. Carles Pellicer ha anunciat aquestes mesures en roda de premsa després de suspendre les seves vacances i reincorporar-se a l'alcaldia per fer front a la crisi que s'està gestant a la ciutat. Entre elles s'hi especifica la recomanació als clubs esportius privats que actuïn amb responsabilitat. També la limitació en l'aforament, concretament en sales de vetlla i tanatoris, i la no autorització d'organitzar esdeveniments privats que suposin concentració de persones. A més, un nou concepte, el de la unitat de taula, que engloba taula i cadires, i entre les quals hi ha d'haver un mínim de 2 metres. Entre taula i cadires, és a dir, el concepte d'unitat de taula, entre unes i altres hi ha d'haver 2 metres de separació. Per tant, es manté la superfície destinada a la terrassa, però s'amplia la distància entre unitats de taula. Les noves mesures se sumen a les ja adoptades pel comitè d'emergències divendres passat. Tancament de parcs municipals, tancament també de les instal·lacions esportives municipals a l'aire lliure, tancament de zones de jocs infantils i reforç en la desinfecció de la via pública en el conjunt de la ciutat, començant pels barris en els quals s'han iniciat els cribratges amb PCRs. En la mateixa línia són molts els afectats per aquestes noves mesures, però els restauradors i comerciants se n'emporten la pitjor part. Mostren preocupació davant la davallada de clientela als seus locals i asseguren que estan prenent totes les mesures possibles per garantir la seguretat als seus negocis. Bueno, m'han informado que en la terraza no se puede fumar, bueno, siempre que haya 2 metros de una persona a la otra. Las mesas de mínimo 1,5 metros de distancia. I els grups de 10 hasta 10 persones. Aquestes són algunes de les mesures que han d'afrontar els sectors de la restauració i del comerç a Reus. Tot això, sumat a les recomanacions del Departament de Salut de no sortir de casa, ha comportat una davallada important de la clientela. Que no venen per por, no deixen fumar i no tenim clients. El cap de setmana ha sigut horrible perquè hem tingut 4 persones per sopar, i això aquí a Casa Coder no ha passat mai en la vida. Cap de setmana s'ha notat molt, la restauració ha baixat un 60% en cap de setmana. La cosa ha caigut molt ara des de l'anunci el dijous passat de la consellera de Sanitat, i llavors mirarem de poder fer
accions perquè la gent torni a agafar confiança i torni a vindre a Reus i tornem a estar com abans. Això, però, no frenarà els restauradors i comerciants de la ciutat, que asseguren que vetllaran per complir totes les mesures i declaren que els negocis són segurs. Però el que hem de dir és que anar a una botiga, és un espai segur, les botigues. Només ens relacionem amb una persona, ens netegem les mans, portem mascareta, per tant, anar a les botigues sí que és un espai segur i podem anar tranquil·lament. Aquí estem treballant amb uns nivells de seguretat que crec que són exemplars i, per tant, no cal tenir por en el fet de vindre a comprar, a consumir, a que et passin un servei, un massatge, el que sigui, a dintre dels establiments del Tomb de Reus. La situació dels rebrots a la ciutat de Reus preocupa cada vegada més el sector. És per això que restauradors i comerciants animen a la ciutadania a consumir els comerços locals i de proximitat. L'Ajuntament de Reus no és l'únic que hi va anunciar noves mesures. Com ja els vam avançar ahir, la Generalitat també ha posat sobre la taula la prohibició de reunions de més de 10 persones, fins i tot en espais privats, així com mesures per arrencar el curs escolar amb les millors condicions possibles. Ara bé, sindicats i ciutadania continuen demanant claredat i concreció. Els sindicats de l'àmbit de l'educació aplaudeixen les noves mesures que va anunciar ahir el president Quim Torra i que aquest dimarts ha ampliat el conseller Josep Bargalló. Entre elles, testos massius, mig milió en total, l'obligació de dur mascareta a partir dels 12 anys i una reducció de la ràtio dels alumnes a les aules. En aquest últim aspecte, però, els sindicats de professors demanen concreció. Considerem que no pot ser també una reducció de ràtios a secundària en què no queda especificada i que no es diu que vislumbra un ensenyament com híbrid. Això fomentarà les desigualtats, perquè hi ha més d'un terç de l'alumnat nostre en situació de pobresa i que no pot assolir aquests recursos, potenciant encara més les desigualtats. Les ràtios fa mesos que demanem que s'abaixin aquestes ràtios i anem tard a 15 dies d'obrir les escoles per poder gestionar tot això, tot el que vol dir baixar ràtios pel que fa a espais i pel que fa a nova entrada de professorat. També reclamen que es contractin més professors i que s'eviti la virtualitat perquè s'incrementaria, diuen, la segregació. Al carrer també continua la incertesa de com i de quina manera començarà el curs escolar, més tenint en compte que els centres educatius es convertiran a partir del mes de setembre en el pols per mesurar l'estat de la pandèmia al país. Per mi, malament, perquè tampoc veurem les mides i les distàncies i tot això, me sembla que no estaran. Un poco complicado, por ejemplo, en mi caso, porque él va a un colegio especial, entonces no creo que haya medidas adecuadas, por ejemplo, para estos niños que tienen patologías, cada uno tiene su patología diferente. Bueno, dado que la situación cada vez es más cambiante, pues entonces es preocupante la vuelta al colegio, es preocupante porque todas las medidas que se han tomado en julio posiblemente ahora han cambiado, con lo cual todos nos hemos de adaptar, pero los niños necesitan ir al colegio. Bueno, pues hasta el momento nosotros estamos en total desconocimiento de lo que es la vuelta al cole, no sabemos, no nos han dicho cuál es el protocolo, no nos han dicho cuáles son las medidas, o sea, nada, estamos de información cero. Doncs que està tot molt complicat, que ningú diu res clar, que no saben res. O sigui que arriben informacions per aquí, per allà, però en definitiva ningú no s'explica com s'ha de fer. Estem perduts. El curs està previst que comenci el 14 de setembre, per bé que hi ha veus que proposen que el retorn a les aules es posposi fins a principis d'octubre. Avui el conseller Bargalló ha recalcat la importància d'iniciar-lo amb respecte però amb convicció. La Guàrdia Urbana ha aixecat exactament 231 actes a Reus al llarg dels últims dos mesos per l'ús inadequat de la mascareta o per no dur-la. Avui volem conèixer quin és el grau d'incivisme en relació a les mesures de prevenció contra la Covid-19 que hi ha a la ciutat i amb què s'han trobat al carrer. En parlem amb Dolors Vázquez, regidora de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Reus. Molt bona tarda, Dolors, i gràcies per atendre. Hola, bona tarda. Senyora Vázquez, la gent fa un bon ús de les mascaretes i les altres mesures de protecció en general? A veure, diríem que en general podem dir que sí, estem parlant d'una ciutat gran, no? I el que passa que, evidentment, doncs, arrel de l'evolució de la pandèmia que hem tingut des de principis d'estiu fins ara, el que hem fet nosaltres és potser posar una mica més, no?, d'incidència i ja sí que
degut, no, amb aquests últims fets de l'última setmana i doncs les restriccions ja benvingudes pel Departament de la Generalitat de Catalunya de Salut, doncs ser molt més rigorosos i per tant doncs sancionar aquelles situacions que fins ara, pues, que sempre ho havia dit i jo en pròpies declaracions hi havia manifestat, no, que volíem era intentar buscar aquesta solidaritat i aquesta doncs, entesa amb la ciutadania amb la informació i la pedagogia. Justifica doncs, amb aquestes declaracions el grau d'alerta a la ciutat, però ens preguntem tots, no, per què hi ha hagut tants contagis a Reus? Bé, això jo en tot cas és més aviat potser aquesta resposta, no, amb aquesta pregunta la donaríem millor doncs als tècnics de salut, no, el Departament de Salut ens han dit, ens informen doncs que és degut a transmissió comunitària, no, amb celebracions, amb reunions familiars, d'amics, que doncs que s'han fet celebracions d'aniversaris, etc. El que està clar és que la part que nosaltres ara sí que hem d'estar treballant i molt a fons i amb molta col·laboració amb el Departament de Salut és el compliment d'aquestes mesures. I una d'elles, que és ja, diguem, de les primeres que es van adoptar per part de la Generalitat i que van ser aplicables al municipi de Reus, és l'ús adequat de la mascareta i que ara sí que hem incidit més en ser doncs, més proactius en la sanció, que no érem. Parlem de dades perquè, segons la Guàrdia Urbana, durant els darrers dies s'han multiplicat exponencialment les actes aixecades per gent que no porta bé la mascareta o directament no en porta. Tenim uns gràfics que ens ho mostra. La meva pregunta és si s'ha incrementat la gent que no porta bé la mascareta o és ara, des d'aquest nou rebrot, que s'ha intensificat la vigilància. Com explicaves això, que havíeu intensificat la vigilància, no? des de l'Ajuntament, per quin motiu, si ha estat aquest el motiu? La vigilància, sí, o sigui, hem intensificat perquè no és que no, abans no hi hagués vigilància, o sigui, vull fer una concreció, no? Sempre hi ha hagut aquesta vigilància, és a dir, sempre hi ha hagut, des del moment en què entra en vigor aquesta norma de portar la mascareta, s'ha fet vigilància sobre la mateixa. El que passa que sí que és cert és que el que volíem era transmetre, o sigui, el que no fèiem era sancionar, sinó intentar, escoltem, no porteu la mascareta, no la porta correctament, informem de com s'ha de portar la mascareta, és una feina que s'ha fet per Guàrdia Urbana i per voluntaris de Protecció Civil. Actualment, com vostès saben, també ens estan ajudant amb aquesta tasca ja d'informació també els educadors de salut i fins fa pocs dies doncs, també membres de voluntaris de Creu Roja. El que passa que nosaltres ara sí que a nivell de seguretat, a nivell de Guàrdia Urbana, el que hem intensificat és més ja el dir no porta la mascareta doncs, davant l'evolució de la pandèmia, davant de la situació que estem, sí que hem d'aixecar actes. No? Ahir l'alcalde explicava aquesta nova mesura de prevenció de 2 metres entre unitats de taula. S'han aixecat actes ja contra establiments que no compleixen aquestes mesures de seguretat a les terrasses? Ara mateix, des de que va entrar en vigor aquesta mesura, que va ser el dissabte publicada al DOC, fins ara el que estem fent és redistribuir, diguem, aquestes distàncies entre taules, perquè com vostès saben, abans hi havia una altra normativa que era la que s'estava informant a tots els restauradors i totes les terrasses de com s'havia de fer, no? O sigui, les distàncies, la prohibició de fumar, i per tant la feina que s'està fent ara és tornar a començar per tornar a fer aquesta redistribució. I ara mateix, incompliment per terrasses, tenim algun acte, potser 3 o 4, però no és perquè no compleixin les 2 metres, sinó perquè doncs, incompleixen altres mesures també que són importants i que no s'estan fent bé. I de l'anterior n'hi han hagut d'actes? Sí, s'han aixecat actes perquè, clar, el primordial és la salut, no? I si estaven aquestes mesures és per alguna cosa, per alguna qüestió i per respectar-les, i evidentment doncs, a la feina de Guàrdia Urbana, dels controls que s'han anat fent per tota la ciutat en diferents establiments, doncs sí que s'han aixecat actes per doncs, no complir aquella distància del 1,5 metres o perquè hi havia massa gent, evidentment s'han aixecat actes, sí, sí. Des de Canal Reus nosaltres no ens cansarem de fer d'altaveu de les recomanacions de les autoritats. És per aquest motiu que li volia preguntar què hem de tenir en compte en els propers dies, no? En què es mantindran les noves restriccions quan sortim al carrer, on és on hem de parar més atenció, on hem de parar més compte en aquestes mesures de seguretat. Bé, jo crec que les mesures de seguretat són les que sempre hem dit, no? O sigui, no, tot i que se'ns recomana, no? I la consellera ens va recomanar doncs, no sortir el menys possible. A veure, nosaltres hem de fer
El que hem d'intentar és mans, la distància, la mascareta i evidentment intentar aquells contactes socials de més de 10 persones, però això no implica que no hem de continuar fent allò que fèiem, no? Potser d'una manera amb menys potent o menys intensa que es feia, no? Perquè és veritat que som persones que volem sortir, ens volem reunir, doncs potser ara això el que hem de fer és limitar-ho o fins i tot no fer-lo, no? Però el cert és que les millors mesures de protecció són mans, mascareta i distància. Si ho fem així, estem fent bé les coses i entre tots ens hem d'ajudar per a sortir d'aquesta situació. L'alcalde ahir, una última pregunta, volia remarcar molt entre que hem de diferenciar entre la situació en què ens trobem d'alerta però no d'alarma. Creu que s'ha fet molt d'alarma de tot això, d'aquests últims rebrots aquí a la ciutat? Bé, bueno, això ja és potser una valoració més personal. Jo estic d'acord amb el que va dir l'alcalde. Estem en una situació d'alerta perquè no podem negar-ho, si no, no hagués hagut una resolució per part del Departament de Salut que incideix a la ciutat de Reus, però no estem en una situació d'alarma. Perquè les mesures, aquestes mesures que s'estan duent a terme també a la ciutat de Reus, ara tots sabem que ja s'estan també extenent a altres municipis d'arreu del país i, per tant, si estiguéssim en una situació d'alarma, segurament que haguessin sigut altres les que s'haguessin pres. Dolors Vázquez, regidora de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Reus, moltes gràcies per atendre l'antena d'aquest mitjà. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vostès. I un moment ara per fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb el Campionat d'Espanya Júnior de tennis celebrat al Monterols, que ja coneix els seus guanyadors. Fins ara. Les noves mesures per frenar els casos de Covid-19 a Reus també afecten els clubs esportius. Com els explicàvem abans, l'Ajuntament ha decretat el tancament de totes les instal·lacions esportives municipals fins com a mínim el dia 7 de setembre. Aquestes restriccions fan que els clubs que feien ús dels equipaments públics no puguin entrenar. La xarxa municipal d'equipaments esportius, que complementa una vintena de zones de joc a l'aire lliure amb els polilleugers i el pavelló olímpic municipal, estaran tancats fins al 6 de setembre segons les noves restriccions aprovades per frenar els casos de la Covid-19 a Reus. Diverses entitats de la ciutat es veuen afectades per aquesta situació. El Club Voleibol Reus havia iniciat la pretemporada a la platja de Cambrils fins que la setmana passada va començar a entrenar el polilleuger de l'Alberic i Cases i amb la nova conjuntura es veuen obligats a parar els entrenaments. Les mesures ens han afectat de ple, evidentment, perquè ara estem amb la pretemporada en els 9 equips que actualment té el club, des dels alevins fins als sèniors, i llavors, doncs clar, això significa de moment l'aturada durant aquests dies de l'activitat esportiva del club. Des del club som plenament conscients de la situació actual de la ciutat i anteposen la salut per davant de qualsevol activitat. Altres entitats, com la Fundació Futbol Base Reus, també han hagut de suspendre els entrenaments fins a nou avís, mentre que el club esportiu Hoquei Olímpic Reus no podrà iniciar la pretemporada fins com a mínim el pròxim 7 de setembre. I seguim amb els esports perquè aquest dissabte el Club Tenis Reus Monterols ha acollit les finals del Campionat d'Espanya Júnior de tenis, on s'han pogut veure els jugadors de més alt nivell de la categoria. En el quadre femení, Marta Acústic ha resultat la vencedora després de guanyar la cap de sèrie del torneig. I en la categoria masculina ha estat l'andalús Pablo Llamas el guanyador. Els aficionats que es van acostar dissabte al matí al Club de Tenis Reus Monterols van poder gaudir d'una jornada de tenis d'altíssim nivell. Les finals del Campionat d'Espanya Júnior es van saldar finalment a favor del gadità Pablo Llamas i de la tinerfenya Marta Acústic. En el quadre masculí, Llamas va derrotar per 5-7, 6-2, 6-2 a Max Alcalà en un partit molt disputat, establint-se com una de les promeses del tenis espanyol després que el passat mes de març guanyés el seu primer títol professional a Múrcia. En la categoria femenina, Marta Acústic ha donat la sorpresa, imposant-se la favorita i cap de sèrie del torneig, Jessica Bouzas, per 6-2, 7-6. Tot i que el torneig ha adoptat un format reduït a causa de la Covid, s'ha volgut mantenir la cita tant des del Club Reusenc com per part de la Federació Espanyola de Tenis, que han valorat molt positivament el seu desenvolupament i el nivell dels partits disputats. Estem contents com ha funcionat. És un campionat d'Espanya júnior que, amb les millors raquetes de l'Estat, i en principi comptàvem ja amb les millors jugadores i els millors jugadors d'àmbit estatal.
i en principi el nivell és excel·lent, que és el que ja comptàvem, amb formats més reduït per la situació que estem actualment de pandèmia, i amb el quadro més, més petit, no, sense dobles, sense fase prèvia, és a dir, tot una miqueta més restringit, però el nivell excepcional. Hemos reducido el cuadro para que se pudiera pues cumplir mejor, ¿no?, todas las condiciones, todos los que lleva aparejado todo el tema que tenemos de COVID-19, y bueno, pensamos también en un club con prestigio como es el Reus Monterols, también para poder organizarlo, porque tiene mucha experiencia ya en muchos años de organización de su torneo internacional y de muchas más pruebas, ¿no? Tant per llames com per acústica, aquest és el seu segon campionat d'Espanya de tennis individual, després d'haver-lo aconseguit en la categoria Laví l'any 2014. Obrim plana cultural amb el ball parlat dels Vileros i Mariners de Cambrils, que ha començat el rodatge d'un migmetratge per substituir la seva actuació de la Festa Major de la Mare de Déu del Camí. Les restriccions de la Covid-19 no feien possible la seva representació. L'estrena del film es durà a terme el dia 8 de setembre al Parc del Pinaret. Un estat d'alarma obliga a confinar tota la ciutadania de Cambrils, inclosos 4 matrimonis de Vileros i Mariners, que viuran aquesta situació de diverses maneres, tot plegat a través dels textos del ball parlat que caracteritza aquest col·lectiu cambrilenc, però en un format atípic, i és que el ball de Vileros i Mariners enguany es representarà en un migmetratge audiovisual. Això ve del ball parlat que fem cada any a la plaça de la Vila, on hi ha 4 matrimonis formats per un membre de la vila i un membre de la platja, i les 3 autoritats. Llavors, tots aquests personatges es repetiran a la pel·lícula, per tant, seran aquests matrimonis que viuran el confinament de diferent manera, i les autoritats, doncs, que també el viuran una mica a la seva manera, no? A part, doncs, aquest any també hem incorporat, doncs, alguns personatges nous, doncs, gent de l'equip com apuntadors o gent que dirigia, o gent que... fins i tot algun col·laborador, gent que no forma part del ball, però que també l'hem engrescat a sortir a fer un petit cameo. El rodatge del film ja ha començat i l'objectiu és substituir la seva actuació en el marc de la Festa Major de la Mare de Déu del Camí, donat que les mesures de seguretat establertes per la Covid-19 en feien inviable aquesta actuació, que des del 2018 es du a terme de la mà de la Nit d'Artistes de Cambrils. La idea inicial era substituir l'actuació, per tant, doncs, vam partir una mica de com si féssim un guió per actuar a plaça, els versos heptasíl·labs igual, rimes igual, és a dir, plantejàvem així, però clar, evidentment al fer una pel·lícula jugues un llenguatge diferent, no? I et permet, doncs, certes coses que a plaça no pots fer, doncs jugar amb la 13, jugar amb zooms, amb canvis d'escena, amb flashbacks, amb coses d'aquest tipus que a plaça evidentment no pots fer. El film s'estrenarà el proper 8 de setembre a l'aire lliure i es duran a terme diferents projeccions amb l'aforament limitat i seguint les mesures de distanciament establertes. Per poder assistir a l'acte s'haurà de demanar cita prèvia al Patronat de Turisme i a la Torre del Llimó. I amb el ball de Vileros i Mariners nosaltres ho deixem aquí. Tornem demà a partir de les 2 del migdia amb més notícies. Fins llavors poden seguir l'actualitat de la jornada a través de canalreustv.cat i les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança, que acabin de passar un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. Clima tranquil i estable de moment a casa nostra a l'espera d'un canvi de previsió de cara al cap de setmana. Demà dimecres tindrem un temps quasi calcat al d'avui, amb un cel força assolellat i alguns intervals de núvols. Les temperatures es mantindran càlides a les hores centrals del dia, però sense rellevàncies amb mínimes per sobre dels 20 o 22 graus. Pel que fa al vent, es mantindrà feble de component sud amb cops entre 10 i 20 km per hora.